De nou, moltíssimes gràcies i de nou lamento i demano disculpes per l'apretat de la sala i per tant de públic i agraïu-vos la presència. La presència en aquesta sessió, diguem-li, extraordinària de 9 setmanes i mitja. No hi ha la Kim Basinger, ho sento moltíssim, ho sento moltíssim, demanem disculpes. No, no ho diguis que marxaran, eh? Ah, vale, vale, perdó, perdó, estic segur que no, estic segur que no. Però estic segur que realment us interessarà i estic segur que tots avui disfrutarem, gaudirem, vibrarem, ens emocionarem realment per l'experiència. L'experiència és del nostre amic, el doctor Àlvar Agustí, una persona realment important a la casa, una persona molt coneguda, una persona nostra que sabeu que fa pràcticament 6 mesos va estar en una situació molt complexa, va estar 9 mesos i mig en la unitat de cures intensives de... No, no, 9 setmanes. 9 setmanes i mitja. 9 setmanes i mitja a la UBIR del nostre hospital, en una situació complexa, en una situació difícil, en una situació que ens gràcies realment als professionals, al treball de tots plegats i a la seva força i la seva valentia i a la seva família, doncs avui estem aquí en una situació ad integrum, com veieu vosaltres, i ja quan l'Àlvar va sortir d'alta vam pensar, tant ell com jo, i compartit amb el doctor Castells, amb el director mèdic, que potser valdria la pena compartir realment aquesta experiència amb tots nosaltres, l'experiència d'un professional que alhora ha estat de malalt i que jo crec que val la pena que hi reflexionem. Tots, segur, tots, nosaltres en primera persona o els nostres familiars, algun dia serem malalts i potser val la pena que de tant en tant ens fiquem a la pell dels malalts i que compartim realment les sensacions, la sensibilitat, les dificultats, els problemes i també, per què no dir-ho, el goig de poder tirar endavant doncs, una problemàtica difícil. I en aquest sentit, doncs, avui estem aquí per compartir aquestes 9 setmanes i mitja amb l'Àlvar i amb tots vosaltres i entendre més realment la sensibilitat que crec que hem de tenir tots plegats davant dels malalts i els familiars en moments realment difícils. Jo aprofito per 2 coses. Un, de nou, agrair a l'Àlvar el fet de poder compartir les seves sensacions i la seva experiència amb tots nosaltres. Crec que serà positiva. I 2, aprofito per agrair a tots els professionals que van atendre de manera brillant a l'Àlvar, la gent especialment de la UBER, el Toni i tot el seu equip, i la gent de neurologia, el Francesc, i tots els professionals, metges, infermers, auxiliars, gent de serveis centrals, gent de laboratori, gent de radiologia, que durant 9 setmanes i mitja i posteriorment realment el van atendre i com veieu el tenim aquí absolutament recuperat, absolutament a ple rendiment per donar una altra vegada guerra i per poder compartir realment aquesta reflexió i aquests moments amb tots vosaltres. Àlvar, moltíssimes gràcies, de veritat, gràcies per estar aquí i gràcies per compartir aquests moments pràcticament com si fossis la Kim Basinger. La Kim Basinger, endavant. Perfecte. Pues moltes gràcies per aquestes paraules i estic abrumat i emocionat. Tenien que haver anat al Paranimf, realment, eh? Però... I a més, mai havia tingut un espectador de 10 mesos, eh? El Nil, que està aquí, 10 mesos. Nil, moltes gràcies, sé que estàs molt interessat. Això és el més jove, no miraré qui és el més gran, pel rango, eh? Però bueno, encantat que estiguis aquí i encantat de ser-hi avui amb vosaltres, Josep Maria i Toni, i per aquest recolzament de debò molt, molt emotiu. No? I tinc que començar per demanar excuses. No sols agrair, sinó demanar excuses, perquè estic segur que tots heu vingut aquí per la Kim Basinger. Vale? I està fet a posta, òbviament. No? 9 setmanes i mitja va ser una pel·lícula mítica pels de la meva generació. Els joves, no sé si ho saben o ho recorden. I, curiosament, com deia el doctor Campistol, ha sigut pràcticament el temps que jo he estat ingressat a l'hospital, quasi tot a la UBIR, uns dies a la sala de Neumo, per un síndrome de Guillain-Barré. Llavors, per aquells que no sapigueu què és un síndrome de Guillain-Barré, faré servir una única diapositiva mèdica. Us prometo que és l'única diapositiva mèdica. Tot l'altre és personal. Però pensava que tenia que explicar el que era un síndrome de Guillain-Barré. Almenys per entendre-ho jo, no? I això és una revisió recent del Lancet, una revista molt prestigiosa, on teniu aquí la gravetat i aquí el temps, setmanes, mesos o anys. Se suposa, perquè ben bé no ho sap ningú, que tu com a malalt tens alguna mena d'infecció digestiva, respiratòria, una vacuna, alguna mena d'infecció que té un temps d'una màxima severitat al cap d'una setmana i després baixa. El teu cos fabrica anticossos, és la línia blava, una mica després de la infecció, uns anticossos que se suposa han d'atacar
a la gent infecciós, el que sigui. Però s'equivoquen. S'equivoquen perquè els teus nervis estan voltats de mielina, que té aquesta molècula, els gangliòcidos, i en comptes d'atacar el bitxo, t'ataquen a tu. I et deixen sense mielina. Afortunadament, d'aquí a dalt no hi ha mielina. ¿Vale? Però d'aquí baix sí. I jo em vaig despertar a la UBIR, després d'estar un mes ingressat. La meva dona em va dir, fa un mes que estàs aquí. Jo no ho sabia, el primer mes és negre. I l'única cosa que podia moure era això. Tot l'altre no podia moure res, ni braços, ni mans, ni cames, ni respirar, ni parlar, ni tancar els ulls. Per tant, estava en el pic màxim de gravetat de la malaltia. Si us hi fixeu, aquesta malaltia, el seu pic, pot durar mesos. De fet, el habitual és que duri entre 6, 8, 12 mesos. Jo, gràcies a la feina de tots, vaig sortir caminant de la UBIR en un mes. I en 3 estava treballant. I avui tinc el honor i el plaer i l'oportunitat d'estar avui amb vosaltres i us agraeixo molt, sincerament. Per tant, s'ha acabat la medicina. I ara parlaré d'experiències personals. D'acord? I amb el doctor Campistol i el doctor Castells, molt aviat, inclús, jo crec quan encara estava a la UBI, el Josep Maria Tom va dir, home, tindríem que explicar-ho, no sé què, i el primer que em va vindre al cap va ser el títol, t'ho vaig dir, no, setmanes i media. Per què? Dic, perquè vindrà gent. I la prova va ser un bon títol, Josep Maria. Vale? Altra cosa és que sortiu d'aquí decebuts. Al Nil li ha agradat, eh? I per què això? Perquè pensàvem, jo crec que va ser una reflexió molt encertada, Josep Maria, sempre parlem de l'experiència del malalt, i és molt important. Però l'experiència d'un metge malalt segurament és més que l'experiència d'un malalt. O, si voleu, més que l'experiència d'un metge per una banda i d'un malalt per una altra. Per tant, hi havia una certa sinergia. És a dir, el malalt i el metge se retroalimenten i poder un metge malalt veu coses, i us ensenyaré algunes, que un malalt pues, pot donar per normals, i en canvi, com a metge, dius, escolti, això ho podríem fer d'una altra manera, no? Però el malalt assumeix que lo normal és que li facin això. I aquí està, jo crec, el quid de la qüestió. Ser capaç de transmetre algunes vivències personals i poder algunes suggerències de canvi per a la fi i a la cap millorar com a institució. Per tant, jo, en els propers 20 minuts, 25, us oferiré una sèrie de reflexions personals, òbviament personals, no basades en la evidència, com estem acostumats a dir els científics, en dos àmbits. El primer, com us deia, referències personals, coses que jo he après per la meva vida i que potser pues, vosaltres compartiu o us poden ser útils. La segona part, coses que jo he viscut que penso que poder poden ser importants per la institució. Aquests serien els dos grans capítols. I, òbviament, he de començar per el primer sentiment, que és el sentiment de gratitud. Ja ho he expressat, però ho volia expressar aquí també, a tot l'hospital. Aquí el Josep Maria ho ha dit, no? Sobretot la gent de la UBIR, està el Toni, el Juanra, el Miquel, el Joan, coordinador, estan allà, i no diré noms perquè són totes les infermeres i tots els metges que han fet guàrdies, que han anat, els neuròlegs, però sabeu què? Com a metge, abans d'estar malalt, jo pensava que teníem una institució magnífica, és el Clínic. Vale? Ens sentim orgullosos de la institució, de treballar al Clínic. Ara com a malalt ho sé, ho he pogut comprovar. És una institució magnífica. I ho ha de continuar siguent. I depèn de tots nosaltres que ho continuï siguent. Per tant, jo us dono les gràcies i us animo a continuar treballant igual que ho estem fent cada dia. Perquè és una institució magnífica, tant des del punt de vista del metge com des del punt de vista del malalt. Tot és millorable, sens dubte. Jo oferiré algunes pinzellades. Però és una institució magnífica.
La meva família estan aquí, Gemma, Belén, Álvar, Inés, el meu germà Carlos, que crec que també està per aquí. Tots, Carlos, estàs aquí, han sigut una roca. A vegades dura, eh? La meva dona em deia, mueve la pierna, no puedo, mueve la pierna, que no puedo, que muevas la pierna, coño, i al final la movia. ¿Vale? Per tant, però han estat aquí i los quiero mucho. I el sistema sanitari, no parlo de l'hospital, parlo del sistema sanitari. ¿Vale? Tinc que dir que ha sigut la primera vegada que estic content de pagar impostos. No, és veritat, eh? Vull dir, 9 setmanes i mitja a la UBIR costa un paston. Joan, quant costa això? 100.000 euros? 200.000 euros? 150? Preu d'amic, 100. A mi m'ha costat 0. Però algú ha pagat. I heu pagat vosaltres, i jo, eh? I la gent que està fora. Els impostos. I, escolti, això és un bien extraordinàriament important. El sistema sanitari que tenim en aquest país. I funciona molt bé. I quan hi ha... sovint, potser no el valorem prou, el donem per assumir. Bé, sí, està aquí i això és el que hi ha. Però poder de vegades algú ha de protestar. I al Clínic hem protestat en defensa del sistema sanitari públic. I si volem continuar treballant amb la mateixa excel·lència, tenim que defensar el sistema. No sols al Clínic, sinó a altres institucions públiques. I aquí també vull agrair a l'Institut Goodman. No sé quants de vosaltres... Qui coneix la Goodman? Bueno, el 40%. Una altra institució espectacular. Espectacular. Rehabilitació neurofisiològica. Jo vaig estar quasi 2 mesos. La meva dona em portava en cotxe a les 10 del matí i em venia a buscar a les 5 de la tarda. Vol dir... 7 hores de rehabilitació cada dia. Qui va al gimnàs d'aquí? Ningú? No, alguns sí. Esteu 1 hora, no? Doncs quan acabes l'hora et queden 6. Bé, 5, perquè hi havia 1 hora per dinar, eh? I no us explico allò de dinar, perquè el primer dia em van dir «Vostè va al comedor i ja li serviran». I el sistema de servir-les, que porten uns carros, i van dient «Antonio Martínez». Josefa Ramírez, Álvaro Agustí, fas així. Llavors ve una senyora, et porta la bandeja i diu, se lo corto? Diu, no, ja me lo corto jo. Però clar, hi ha gent amb cadira de rodes que se lo han de cortar, perquè si no és impossible. Te posen a puesto ràpid, eh? Jo anava fotut, que desgraciós soy, mira que mala sort que tinc. I un senyor amb cadira de rodes em diu, sí, però tu andes. Com? Sí, tu andes. Andava fotut, eh? Però andava. Llavors això et diu, coño, tot és relatiu, eh? Sí, però tu andes. La UBMA és magnífica. Més coses, més lliçons que jo he après, eh? Una molt important. La fragilitat de la vida. Tots estem aquí, tots tenim família, problemes, eh? Tinc que fer això, tinc que fer l'altre, coño, aquest tio no m'ha trucat. I la vida canvia així. Així. Jo estava bé, com vosaltres. I en visto y no visto, en la UCI, ventilado, intubado, amb moltes complicacions, gràcies a Déu avui aquí. Però la vida va canviar així. I aquest concepte de la fragilitat de la vida crec que és una cosa que tots estarem d'acord. Però que oblidem molt ràpidament. Hem de fer un esforç de gaudir de cada moment. I si no fas un esforç actiu, jo ara estic gaudint d'aquest moment i vull gaudir d'aquest moment, perquè si no, d'aquí 15 minuts això s'ha acabat. I ja està, fer passó. Hi ha que fer un esforç actiu. No us oblideu. I en aquest sentit, la Eva, on està la Eva? Eva, no te veo. Aquí. La Eva coneix aquesta iniciativa que es diu Thanks, és com thanks, com si diguéssiu gràcies en anglès, però escrit en andaluz. Thanks. Hi ha una pàgina web que es diu thanksclub.com. Tinc que fer una declaració de conflicte d'interès. El que duu això és cosí meu.
¿vale? Pero es altruista. Y os recomano que visiteu esta página, thanksclub.com. Diu muchas cosas. Pero una de las que más me agrada a mí es esta. La felicidad no es un sentimiento. Es una decisión. Yo voy a ser feliz. No me espero a ser feliz. Voy a ser feliz. Y eso lliga amb lo que yo os decía, de gaudir activamente de cada momento. Bo o dolent, pero gaudir activamente de cada momento. La felicidad no es un sentimiento, es una decisión. En aquest sentit, cal aprendre a valorar lo que tenim, quan ho tenim, perquè ho podem perdre. Y después de que aquel señor de la Goodman em va dir, sí, pero tú andas, yo em vaig trobar un amic meu que em va dir, uy, Álvaro, sí que andas bien. Y yo le vaig dir, no, yo faig lo que puc. El que anda bien eres tú. Y no lo valores. El vaig deixar chafat, ¿eh? Pero es así. El que anda bien, o el que come bien, o el que habla bien, o el que mueve las manos bien, eres tú. Pero comer lo normal, pues no valoro. No, no, el que anda bien eres tú. ¿Vale? Fins aquí la part més de sentiments. Ahora me agradaría hacer algunos comentarios para tancar. He posat aquí críticas. Yo no voy que ningú vegi aquí críticas. Ve que la gent vegi finestres d'oportunitat. ¿Vale? Pero son cosas que m'han passat. Y per tant crec que es bo que les puguem compartir. Amb aquesta filosofia de finestra d'oportunitat. La primera. Els metges, almenys jo i segurament algú més, ens pensàvem que éramos los reyes del mambo en un hospital. ¿Vale? I crec que és una mala aproximació. Si un va per l'hospital, i és una foto que he trobat a internet, tal com està, no he anat jo pel passillo fent fotos, Pues veo aquest senyor, que suposo que és metge, que està molt preocupat perquè té un malalt, que no es va. Jo tinc el coneixement. Jo diré... T'agrada, Nil? Sí? Jo diré el que cal fer o el que no cal fer. Però a l'hospital hi ha molta més gent que potser té un altre coneixement. No? Per tant, els metges són molt importants, però les infermeres són claus. Això de los cuidados d'enfermeria... Quan estàs malalt, ho valores extraordinàriament. Són els que estan amb tu 24 hores al dia. El metge passa a visita al dematí i si no hi ha cap complicació, fins l'endemà. La que està allà és l'enfermera o enfermera, o auxiliar, o fisioterapeutes, o tècnics, o administratius, com vulgueu. Per tant, crec que els metges tindrien que ser nosaltres, jo el primer, més humils. I entendre la importància de l'equip assistencial. Ja ho sé. A la UBIR, per exemple, cada dia passen visita amb les infermeres, però aquesta és una filosofia que em sembla molt important. És metges, és infermeres, és fisioterapeutes, és un equip. ¿Vale? I si em permeteu posar un exemple d'un bon equip, l'altre dia no van estar gaire encertats, Ho reconec, me van xafar la presentació, Però a pesar de tot és un bon equip. I si un pensa, per què és un bon equip? A part que tenen jugadors magnífics, però hi ha una organització de l'equip que a mi em sembla fonamental. Primer, cada jugador sap on juga. El Messi no es posa de porter, ni el porter es posa a treure un córner. Aquí no sempre tothom sap on juga. No? I això és molt important, perquè si un sap on juga, és visible i pot tindre una responsabilitat assignada. El lateral dret sap quin és la seva, el seu carril i no se'n va a l'altra banda i si se'n va els foten un gol. Cada un sap el que s'espera d'ell. Del Messi s'espera que fiqui gols. I del Ter Stegen, Déu ens guardi, que no li fiquin gols. Per tant, això és molt important a l'hora de valorar la feina que fa cadascú. Si valorem el Messi pels penaltis que para, o el Ter Stegen pels gols que fica, els fotem al carrer els dos. Per tant, on jugues, què s'espera de tu amb aquest equip assistencial, quins són els criteris de valoració? No tots els metges d'aquest hospital han de publicar el New England.
Si tots publiquéssim el New England, aniríem malament. No? Per tant, això és un equip. 11 Messis no guanyen. 11 Piqués, tampoc. Necessitem Messis, necessitem Piqués, necessitem Ter Stegen. Necessitem que cadascú sàpiga on juga i què s'espera d'ell i com es valora cada un. Jo crec que això és una reflexió bastant profunda. Eh? La importància de tocar, i el doctor Campistol ho deia, perquè jo crec que és una de les coses que més m'han impactat. No? Els metges toquem poc, hi ha metges que toquen molt, eh? Però les infermeres en general toquen molt més, toquen el malalt. Vale? I li diuen, va, fina, no sé què. Els metges posem una distància. I el mateix missatge de carinyo, de compassió, d'ànims, tocant o no tocant, és molt diferent. Algo que jo he comentat amb el senyor Vilamassana, aquí sentat. El primer que fem a les consultes externes és posar una taula al mig, posar a distància. A part de que això ens fan unes consultes molt petites, ens crea aquesta distància. Hi ha llocs on no hi ha taules a les consultes externes. Això és una mesura d'estalvi, taules fora de la consulta externa. Posem una pollata, posem un ordinador i posem directe el metge al malalt. Jo crec que hi ha molts metges que ho acceptarien i alguns que estarien una mica reticents, però jo transmeto la idea. La fisioteràpia, i parlo de fisioteràpia intrahospitalària, no extraambulatòria, és clau. És absolutament clau a les UCIs que el malalt es mogui. En el meu cas, no és conya, però encara més, perquè ja no em movia. Però el dissabte i diumenge no hi ha fisioterapeutes. Jo vaig agafar Setmana Santa i si no és perquè la meva dona estava allà, mueve la pierna, mueve la pierna, pues no hi havia fisioterapeutes. És una inversió. Evitem complicacions, reduïm estades, estalviem diners. Ja sé que la direcció és molt sensible a aquest tema, però jo em sembla que és un tema molt important. Vale? Organització centrada en el malalt. Això està al pla estratègic, hi ha l'anterior, en aquest, i segurament el que ve, el malalt al centre. Això és molt fàcil de dir, molt més difícil de fer. I poder algunes reflexions ens fan pensar si realment l'organització està centrada en el malalt o no. Per exemple, aspectes d'intimitat. Truquem a la porta abans d'entrar en una habitació? Diem, perdó, podem passar? Ja no et dic que li donem la mà i ens presentem, perquè entren cinc metges i el malalt o la malalta no sap qui són. I la dignitat? És feina de tots. Preservar la dignitat del malalt. Jo us puc dir que quan a mi, a les primeres dies, estava paralitzat i en tenien que passar del llit a la cadira, venia una cosa que es diu el transfer. ¿Vale? I set persones, perquè jo sóc gran i una o dues persones con el transfer no feien res. Bueno, jo estava conscient. Reconec que no m'agradava anar a la cadira, Juanra. Feia mal al cul, però aquesta sensació de que t'agafen com un sac de patates i et posen en el transfer, amb tot el carinyo del món, però no sempre és digne. No? No sé si hi ha alternatives, però el concepte de la intimitat i la dignitat del malalt és, crec, molt, molt important. Un altre aspecte que pot semblar un tema, un sofisma, si voleu, un tema terminològic. No? Quan diem el pacient de les 5, pues és com una categoria, el paciente. No és un ser humà, és el paciente. Si diem el senyor Martínez de les 5, és una altra cosa. Òbviament això ens involucra efectivament molt més. I potser és una reacció dels propis metges de dir no vull dir el pacient de la 5 perquè llavors tinc el senyor Martínez de la 5 perquè tinc que dir el senyor Pérez de la 4 i el senyor Gómez de la 3 i si t'involucres te fa mal. Però dient el pacient, d'alguna manera siguem conscients que posem distància una altra vegada.
I si us plau, els residents joves, mai, avi, abuela, ¿cómo se encuentra hoy? Bueno, que eso se lo diga a su nieto, pues bueno, pero si no es señora Gómez, no es abuela o abuelita, o avi o abito, ¿no? Si us plau. I l'últim, dret al son i al descans. Tots necessitem dormir. El son és reparador. Mancito, tu ens el pots explicar bé, no? Si m'equivoco, m'ho arregles, eh? Dormir a una UCI és molt difícil. I a la UBI es fan esforços perquè el malalt dormi, que consti, eh? S'abaixen els llums, s'intenta parlar amb una veu més baixa, però sonen les alarmes dels monitors al malalt del costat, te desperten, quan estàs tot mig dormit venen los técnicos de rayos, són les 12 o la 1 del matí. Perdón, eh? Perdón, levante un momento, que le pongo el cacharro aquell darrere. Ah, i per ells dos són les 12 del migdia i estan xerrant. Bueno, el partido del Barça d'ahir... Quan aconsegueixes dormir a les 6... ve l'infermera que te treu l'analítica. No, perdó, l'analítica. A quina hora arribarà l'analítica? No, a les 12. Bueno, me la pot treure a les 8 i em deixa dormir. Hi ha coses d'aquestes, que és el que jo deia, un malalt mai veurà, perquè pensarà que és el normal que li facin la placa a les 12 de la nit o l'analítica a les 6 del matí. Però un metge malalt diu, oiga, i la placa no me la poden fer a les 8 de la tarda? Y la analítica no me la pueden sacar a las 8 de la mañana, quiero dormir. Y con los ruidos de los monitores ya es prou difícil. Per tant, quan parlem de sistema centrat en el malalt, potser els hi tindrien que demanar al malalt. Què opina vostè, no? Com estem fent aquí? I diré, bueno, i tot això està molt bé, gràcies, doctor Agustí, però tot això per què sirve? Doncs jo vull agrair al senyor Vilamassana, que està aquí sentat, el director d'Infraestructures, que em va trucar, i un amb el Xavier Francàs, no sé si està per aquí, però també és ex-malalt, i ens va convocar 3 o 4 o 5 reunions que vam fer amb altra gent que estan aquí, per parlar de quin tindria que ser, amb un món ideal, somni, el box d'una UCI ideal. Silenci, colors, espai, intimitat, privacitat. I us puc dir, me corregeixo si m'equivoco, Joan, que hi ha aquest document, que encara és un document de treball, i que moltes de les idees ja s'aplicaran a la nova UCI hepàtica. I si funciona, doncs aniran extenent-se. Tant això sí que és incorporar la visió dels malalts, inclús el disseny arquitectònic d'una UCI, per exemple. I acabo agrair-vos una vegada més que estigueu aquí i 3 diapositives més filosòfiques, si voleu, però espero que encoratjadores. Primer, el canvi, que és del que estem parlant, del canvi, no és un fet concret. Avui hem fet no sé què, ja hem canviat. No, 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 no. El canvi és un procés. I una passa darrere l'altra. I a mi el que m'agradaria és que després d'aquesta xerrada, o aquesta xerrada us ajudés a tots, començant pel director general i el director mèdic, però tots els que estan aquí, a somiar una mica. Això és l'Hospital Clínic, hauria de ser el 1800 i pico, suposo, no? 1900? 1902. Per cert, Joan, ja hi havia jardí, eh? Nosaltres ara no tenim jardí, eh? No era un jardí públic, eh? Ah, no era públic? Ah, bueno, doncs mira, pels malalts, patates pels malalts, eh? Clar, si aquests senyors que estan en aquesta foto els haguessin dit, escolta, i com seria l'Hospital Clínic a l'any 2016? Ni de conya som capaços de respondre com és l'Hospital Clínic a l'any 2016, no? Però somiar és important. Si no somiem, el futur mai, mai el aconseguirem. I pensant en el futur, jo acabo amb la darrera diapositiva, que és la que més m'agrada, que és una foto d'un pintor belga, ja es va morir, René Magritte. I us dono 30 segons perquè mireu amb atenció aquesta diapositiva. Aquest senyor està pintant el futur. Veu un ou i pinta una paloma.
Això és veure el futur. I això és el que m'agradaria que féssim entre tots. Moltes gràcies. Gràcies a tu i sobretot gràcies per compartir realment aquests moments, aquestes sensacions i aquestes propostes, i gràcies per fer-nos somiar tots una mica. Crec que tots ens convé somiar una mica. Moltíssimes gràcies. Toni? Moltes gràcies, Albert, per totes aquestes paraules. No sé si agrair-li tant al nostre director general que em doni el privilegi de fer la cloenda, perquè fer la cloenda d'un acte com aquest és molt complicat, perquè qualsevol paraula que puguem dir crec que desmereix tot el que tu has estat dient. Mentre parlaves he anat prenent unes notes i bàsicament vull donar un missatge d'agraïment i de felicitació i que crec que compartim tots per tenir-te avui aquí. Això va haver-hi un moment que no ho teníem tan clar i per tant avui és un motiu de felicitació, d'estar contents tots plegats i bàsicament vull dir quatre coses molt breus, quatre lliçons que crec que hem après tots en aquest procés. Una, de que una situació d'aquestes greus, complexes, mou a molta gent. I això tots ho hem vist. Jo vaig tenir el privilegi d'estar a dintre de l'ICR el temps que no vas estar i vaig veure que, tot i que la situació és complexa, la gent es mobilitzava, la gent patia, la gent es movia. I això vol dir que la gent es mou per una cosa que tu has dit, per les coses importants, i no per altres que a vegades ens distreuen. L'altre, perquè ens ha permès conèixer la teva faceta humana. Jo encara recordo quan era petitet i vaig conèixer Residentures Adjunt, en aquell moment ja em semblava que fossis el cap de servei, perquè realment amb els teus gairebé 2 metres, els teus no sé quants quilos, la teva fortalesa, la teva veu, realment dones una sensació de robustesa, però els que t'hem tractat, i en aquest temps hem tingut molts l'ocasió de tractar-te, hem vist que, malgrat o a més de tot això, ets una persona humana, sensible, tendra, i crec que això és una cosa que avui m'ha après a tu i que crec que tots hem d'aprendre, perquè crec que això és comú a molts de nosaltres que anem amb una façana i aquestes coses ens posen a tocar de peus a terres i ens fa demostrar-nos com som. L'altra és la lliçó que ens has donat de superació, de recuperació. Tu ho deies, has batut, jo crec, tots els rècords. Els neuròlegs ens deien que no era possible la recuperació tan ràpida i tu ho has demostrat, i això ens demostra una capacitat enorme que diu molt a favor teu. I per últim, agrair-te la lliçó d'avui. Jo crec que avui ens has explicat moltes coses, crec que tots hem sortit d'aquí aprenent molt i ara ens falta poder-ho aplicar, ser conscients del privilegi que hem tingut, que avui ens ho expliquessis, i com a deute cap a tu crec que tenim l'obligació de complir-ho. Moltes gràcies i moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en el dia d'avui. Gràcies.